Transport aeri. No et quedis a terra. Arribes a l'aeroport i et trobes que han cancel·lat el meu vol. Patirà un retard. En aquests casos, cal saber que tens drets. Si cancel·len el teu vol, pots exercir els teus drets. Pots escollir entre la devolució de l'import o que t'ofereixin un mitjà de transport alternatiu. Tens dret a rebre menjar i begudes i també allotjament i trasllats si el vol surt uns dies més tard. Reclamar una compensació econòmica entre 125 i 600 euros segons la distància del vol, menys en alguns casos concrets. Si el teu vol pateix un retard, pots exercir els teus drets. Els teus drets varien en funció del temps del retard. A partir de 2 hores, tens dret a rebre menjar i begudes. Si el vol surt l'endemà, també tens dret a allotjament i desplaçaments. A partir de 3 hores, tens dret a reclamar una compensació econòmica segons la distància del vol, entre 125 i 600 euros, menys en alguns casos concrets. Si el teu vol pateix un retard de més de 5 hores, podeu desistir del vol i recuperar l'import del bitllet, a més de la compensació si s'escau. Han cancel·lat el meu vol. Patirà un retard. Si no es respecten els meus drets, què he de fer? Presenta una reclamació a la companyia aèria amb el full oficial de reclamació, amb un formulari web, per telèfon, demanant un número d'incidència. Si en el termini d'un mes no has obtingut resposta o bé la resposta no és satisfactòria, contacta amb el Servei Públic de Consum del teu municipi. La nostra missió és garantir els drets de les persones consumidores. Més informació a consum.gencat.cat o bé trucant al 012. Agència Catalana del Consum, Generalitat de Catalunya.